voluntariat ha fet un canvi en els últims anys. Tots viatgem, no? Abans no passava, no teníem aquestes opcions o aquestes possibilitats, i ara mateix la gent viatja per oci de forma més habitual. Llavors el que tu esperes o busques quan realitzes un voluntariat canvia, no? Ja no només és l'experiència del viatjar, sinó busques una profunditat. Suposo que hi ha molts perfils. En el meu cas tinc molt clar, no?, quines són les línies de treball que jo vull seguir. No em sento gens còmode amb entitats que treballen des del paternalisme o des d'anar allà i explicar i que la veritat la tens tu, no? I precisament l'encaix amb Enginyeria Sense Fronteres, en el meu cas, va ser aquest, no? Començar a parlar amb l'Albert o amb altra gent de Tarragona i adonar-me que la línia que seguíem en l'hora de treballar era molt similar. En tot cas, jo, la meva experiència és que anava allà a aprendre, i és el que més vaig fer. O sigui, no vaig anar allà a ensenyar res, ni res. Vaig allà a participar d'un projecte que té unes línies de treball que marquen les comunitats, és a dir, no marca enginyeria, sinó que és les pròpies comunitats, les juntes d'aigües, qui decideix què vol fer, i en tot cas nosaltres fem acompanyament i molt d'aprenentatge, perquè moltíssim, o sigui, tenim molt per aprendre. Llavors crec que el voluntariat que realment funciona és aquell que va a buscar això, no? que va a buscar un espai on poder assimilar coses que després traslladarà aquí, portarà aquí i intentarà aplicar aquí. I després la segona part, que és important per a la persona que va, però que no és, penso que no és el més important per a SF, és el que puguis ajudar ja durant les setmanes en què estàs allà.